Em diuen Estela Mariner i el meu negoci es diu Ecoplan. El meu negoci té només un any i mig, acaba de començar pràcticament, i es dedica a tot el tema de cultiu, sobretot especialitzat en cultiu ecològic, des del planter, les llavors, el substrat, macetes, també control de plagues, fertilitzants, i també tinc una línia de cosmètica i detergents ecològics i vegans. També tot el tema de plantes per a jardins o una terrassa, plantes d'exterior, sobretot aromàtiques i culinàries. El que més m'agrada del meu negoci és el poder ajudar a la gent, perquè moltes voltes venen i diuen és que no sé què li passa a la meva planta, entonces intentem ajudar-li a veure si és que té alguna plaga, alguna carència d'algo. També molta gent vol cultivar, no sap què es planta en cada temporada, intentem tenir un poc planter de la temporada que toca o triar la planta que més s'adequa a les seves necessitats, una planta d'exterior o que necessita poca aigua o molta o en floreta. La idea de muntar el negoci va sorgir un poc jo tinc una llicenciatura en Ciències Ambientals i vaig veure que tenders especialitzades en cultiu ecològic no n'hi havia massa o són productes molt específics i costa un poc de trobar. A banda d'això també vaig veure que en Sueca hi ha molta gent que té un trosset de terra, que vol cultivar o inclús fer-se un hortet urbà. I són cosetes de xicotetes quantitats i no n'hi ha llocs fàcils de trobar totes aquestes coses. Entonces vaig intentar crear un negoci que s'adequarà a aquestes carències, a aquestes necessitats. Evolucionar un poc, en un any i mig tampoc és que es pugui evolucionar molt, però sí que m'he intentat adaptar a la demanda de la gent. Jo en principi no duia idea de dur moltes plantes, però he vist que n'hi ha prou demanda de plantes, planter, entonces he intentat dur més quantitat d'això. També noves tecnologies, intente formar-me també, vaig fer temps darrere un curs de control de plagues en agricultura ecològica, intentar estar un poc al dia en tot això del cultiu ecològic, que és un poc novedós. I també estic fent-me una web per a comprar online, perquè les plantes no, però tot el que són fertilitzants, abonos, terra, tot això sí que té més demanda de comprar online. El meu negoci jo crec que el que aporta és un poc més de consciència ecològica, perquè no és molt comú tindre negocis que estiguen especialitzats en cultiu ecològic o en agricultura ecològica. Intenta aportar un poc de consciència ecològica o sostenibilitat. El cultiu tradicional, que sempre ha gastat molt de pesticides, abonos, veure que es pot cultivar de forma més ecològica, també més tradicional, el que no estan tan acostumats a cultivar així, però és el que es deu de fer, més tradicional, més ecològic. Jo consells poc, que acaba de començar, però no sé, que si tenen una idea i veuen que sí que és novedosa, que tiren avant i que intenten fer-ho
el millor possible i no sé, que diversifiquen, això sí, que intenten diversificar, que no se senten en un producte soles, perquè com més diversifiquen, doncs més possibilitats tens de tirar avant i poc més. Per a mi Arrimat sobretot significa visibilitat en negocis xicotets i sobretot que acaben de començar com el meu. Una associació així implica pues, això, que te veuen més perquè fan sempre coses que intenten que el poble vega els negocis que anen a Sueca. Això, visibilitat sobretot.